Bé, em dic Jordi Deulofeu i he estat durant 50 anys professor de matemàtiques a diferents nivells. La meva relació amb les matemàtiques ve de lluny, ve de molt lluny. A mi m'agradaven, però tampoc era l'única cosa que m'agraden. En general m'agradaven moltes disciplines a l'escola. Recordo, potser ja a la secundària, que m'agradava molt el llatí. Com que soc fa molts anys vaig estudiar llatí i em va resultar també molt interessant. Però a poc vaig anar veient que les ciències en general m'agradaven i en particular les matemàtiques. Tot i que la decisió final va venir just al final dels estudis secundaris, quan vaig decidir efectivament estudiar matemàtiques, però encara el primer any d'estudiar la carrera vaig dubtar amb la possibilitat d'agafar física. I finalment vaig decidir matemàtiques perquè per mi les matemàtiques era un terreny en el que em sentia més segur que la física. La física és, encara avui ho penso, molt més difícil que les matemàtiques. Hi ha una mestra que recordaré tota la vida, que a mi em va... Tota la vida he recordat aquelles classes i les veig ara com cap altra classe. Era tercer de primària i la mestra es deia Elisa Moragas, era a l'escola Sant Gregori, i l'Elisa després va ser la fundadora de l'escola Naví. Recordo encara ara qualsevol classe, recordo matemàtiques, quan ens passava les proves de l'Alexandre Galí, les proves de rapidesa mental, la tranquil·litat, la seriositat, la confiança. Era una mestra excepcional. De fet, jo quan vaig començar matemàtiques, de totes maneres, ja pensava que a mi el que m'agradava era ensenyar. Jo vaig estar fent classes particulars ja des dels últims cursos de secundària, per tant m'agradava molt ensenyar i vaig pensar que allò era el que em voldria dedicar. Tanmateix, recordo que el meu pare sempre em deia «Bueno, està bé, et dediques a l'ensenyament, però mai sabràs què és treballar de matemàtic o treballar en una empresa». I vaig tenir l'oportunitat de treballar en una empresa molt poc, 6 mesos, em sembla que vaig estar-hi, però aquesta empresa era una empresa gran, IBM, no? I vaig tenir clar que la informàtica era molt interessant, molt maca, però que a mi el que m'agradava era fer classes. I a partir d'aquest moment ja vaig enfocar tot cap a dedicar-me a l'educació matemàtica. Com vaig aprendre a fer de mestre? Aquesta és una pregunta interessantíssima, però difícil. Per què dic interessant? Perquè jo sempre he dit als meus alumnes, en les primeres classes d'introducció al màster de secundària, les que he fet els últims anys, que explicar què és un bon ensenyament és la cosa més fàcil del món. Un bon ensenyament és aquell que genera un bon aprenentatge. I ara ve la part difícil, que és què és un bon aprenentatge. Per tant, com s'aprèn, què és aprendre, per què és tan important aprendre. Com jo vaig aprendre? Aprendre a ser professor. D'entrada, la primera cosa que haig de dir és que totalment autodidacta, com era en aquella època. Acabaves matemàtiques i et posaves a ensenyar. Vaig fer el CAP, era un tràmit, el curs d'adaptació pedagògica, era un tràmit. Vaig aprendre entrant en una aula, una aula de secundària, i fent patir els meus alumnes almenys un curs. Què vull dir fent patir? Sense saber-ne, reproduint d'entrada els models que havia vist, més aviat a la universitat que no pas a l'escola. Si hagués recordat ja com feia les classes de l'Elisa Moragas, segurament, o la Carmen Azcárate, inclús, segurament ja hagués començat millor, però recordo començar omplint pissarres i amb un llibre de text, que és el que hi havia a l'escola, però molt ràpidament em vaig adonar que allò no funcionava, i que havia de canviar. I en aquest moment és on considero que vaig començar a aprendre. El moment de prendre consciència de que estàs fent malament una cosa, que allò no està funcionant i per tant l'has de canviar i l'has de fer d'una altra manera. I a partir d'aquí, reflexió sobre la pràctica, aquesta és la primera, començar a llegir referents rellevants en didàctica, segona idea, i la tercera idea, probablement la més important, és compartir amb companys la reflexió, la tasca d'ensenyar, hem de canviar les coses. I aquí hi ha un fet que per mi és decisiu,
que és que vaig entrar a formar part del grup 0. El grup 0, un grup d'uns 20 i pocs professors de secundària de matemàtiques d'aquí, que ens reuníem, érem un grup de l'ICE de l'Autònoma i ens reuníem tots els dimarts a la tarda, passàvem tota la tarda cada dimarts, pensant com fer millor les classes de matemàtiques. D'aquí va sorgir la idea les primeres idees sobre el que hauria de ser una bona classe de matemàtiques. La força ve, jo crec, de diferents fonts. Hi ha una font que és la tradició pedagògica d'aquest país, que ve de molt lluny, però fonamentalment del primer terç del segle XX, als anys 20, amb tots els moviments, a partir de la Mancomunitat, jo què sé, la visita de Montessori a Catalunya, tots els moviments de mestres que comencen cap als anys 20 i que segueixen fins que queda estroncat tot per la desgraciada guerra civil, per el desgraciat cop d'estat del juliol del 36. I aquí hi ha tot un pòsit que queda amagat, que queda absolutament troncat, però que és un pòsit que existeix i que torna a sorgir cap als anys 60, quan la dictadura comença a anar una mica cap avall i surten moviments de renovació pedagògica, concretament un moviment de Rosa Sensat, però fixeu-vos que això és fonamentalment una qüestió pedagògica general. Però paral·lelament, o dins d'aquesta tradició, si volem dir-ho, hi ha una tradició d'ensenyar les matemàtiques d'una manera determinada i aquí hi ha alguns referents. El referent segurament més conegut i més rellevant és el de Pere Puigdemont, que va ser professor de l'Institut Escola, crec que fins a l'any 37 o 38, ja a l'època de la guerra. Però hi havia hagut altres referents, el coneixement de Montessori, per exemple, però també de De Crowley i d'altres pedagogs que van influir. Jo vaig anar a l'Escola Sant Gregori com a alumne i aquesta és una escola que en aquell moment dirigia el Jordi Galí, que era el fill de l'Alexandre Galí, que és un altre dels referents, l'Artur Martorell. És a dir, que hi ha tota una sèrie de referents molt importants en pedagogia, en fer de mestre en general, i després aquests altres referents, diguem-ne, més concretament matemàtics. Però el que per mi és important és a partir de la represa, anys 70, ja som als 70, ja som quasi a la transició, la creació de grups. Ja he dit abans que per mi l'aprenentatge compartint i discutint i fent treball en grup va ser una cosa fonamental en el marc del grup 0, però aquesta idea de crear grups potents que treballen, que participen, és molt pròpia de l'època de la transició i, en particular, en el cas de les matemàtiques. Hi ha diversos grups i, a part del grup 0, per exemple, el grup Periòdica Pura, on pertanyien el Claudi Alsina, el David Barba, el Joaquim Jiménez, el Carme Burgués, etc. Tota una sèrie de companys que després ens hem retrobat, o ens hem trobat, ja sigui a la universitat, en formació de mestres, etc. Tot això va durar, jo diria, entre els 75, diguem-ne, i els 90, i va ser, la següent fase, d'alguna manera, va ser el de les associacions de professors. Concretament, les associacions de professors de matemàtiques, que són les que d'alguna manera van recollir aquests gèrmens que havien sigut els grups i van tirar endavant les diferents associacions, totes federades al voltant de la FEMCAT, i que segueixen funcionant fins avui, que probablement són el nucli més potent de la innovació del professorat de matemàtiques. Jo diria que això és molt esquemàticament el que ha passat, el que està passant a Catalunya. Exactament. Mira, ara recordava un exemple de la història, sense voler comparar, perquè és un exemple matemàticament molt rellevant, i és, la setmana passada feia una xerrada
per la gent gran, una conferència que es deia Pascal i el cercle de Mersenne. Al segle XVII, a França, Mersenne, un molt bon matemàtic, va tenir la idea de reunir un grup de matemàtics i d'alguna manera va posar el germen del que van ser les acadèmies científiques, perquè ell tenia claríssimament la idea que la ciència no la feien els individus, sinó que la feien els grups, i que quan un tenia una idea l'havia de compartir, quan un feia un treball els altres l'havien de revisar, exactament el que després han sigut les acadèmies o el que avui són les revistes científiques. I això va sortir amb un grup, clar que era un grup en el que hi havia, jo què sé, a París hi havia Pascal, Descartes, Roberval, Desargues, una sèrie de matemàtics brutals, i els corresponsals que en deien a fora, Galileu, Huygens, Fermat, que estava a Tolosa, de Llenguadoc, etc. I per tant, no es pot comparar, però la idea és la mateixa. Creen un grup, aquest grup es torna molt important, i a partir d'aquí es veu la necessitat de... I una mica, jo crec que aquí va passar una mica això. Tot i que hi ha una part que és comuna, que és aquesta idea de centrar l'objectiu en l'aprenentatge als alumnes, siguin alumnes de primària, de secundària, estudiants per mestre, estudiants per professor de secundària, o professors que estan fent, o estudiants que estan fent el doctorat, i dels quals jo puc ser el seu assessor. Hi ha un punt comú, que és vetllar sempre per que els alumnes aprenguin. Ara bé, hi ha altres aspectes que varien. En un alumne de primària o de secundària, a l'escola obligatòria, l'element de motivació és fonamental. És a dir, si no aconsegueixes que vulguin fer-ho, que vulguin aprendre, que vulguin fer les activitats que els hi proposes, difícilment aconseguiràs que aprenguin. Per tant, aquest és un punt clau. Vol dir que això no és important també en l'estudiant de professor? També ho és, però d'alguna manera menys, perquè si un no està animat a ser professor, doncs que es dediqui a una altra cosa, no? Perquè el pitjor que pot passar amb un professor és que no li agradi fer de professor i no li agradi veure com els seus alumnes aprenen. Per tant, aquest punt és diferent. Però després hi ha un altre punt que també s'assembla, que és la relació personal que estableixes amb els alumnes per tal d'ajudar-los a aprendre. A mi aquest punt em sembla molt important. Probablement aquesta relació personal, quan més l'he viscuda, perquè és més fàcil, lògicament, és quan he dirigit una tesi doctoral, perquè estàs treballant només amb aquella persona, no? Estàs compartint aquell treball tan important per a aquella persona i, per tant, tot aquest aspecte és molt clar. Però en l'ensenyament, tant a primària com a secundària, com també amb els mestres, aquesta relació personal que has d'establir entre tu com a professor i ells com a alumnes, amb la idea de t'estic ajudant, tu pots aprendre i si vols aprendre, aprendràs. I per mi aquesta és la idea. Pel que fa a l'experiència com a supervisor, coordinador, director de tesis, com li vulguem dir, per mi ha estat una experiència realment interessant. I ha estat aquesta idea del compartir i alhora d'acceptar el ritme. Escriviu, encara que estigui malament, envieu-me les coses, que puguem fer feedback, que pugui haver-hi moltes anades i tornades, perquè així segur que al final serà millor, però les persones som com són i, per tant, cada tesi ha sigut una història. Per tant, no et podria dir amb quina he gaudit més, ni amb quina he patit més, però amb totes he gaudit molt. Ja us he dit que vaig començar sense saber-ne gens, fent-ho molt malament, que quan vaig començar a canviar, recordo perfectament entrar en una classe i posar un problema, entrar a classe i posar un problema, i la mirada dels alumnes dient-me això no és així, el contracte no és aquest, tu ens has d'ensenyar, tu has d'explicar,
nosaltres aprendrem o no aprendrem, però després a nosaltres ens tocarà treballar el dia que posis l'examen. Aquesta era la idea, simplificant molt. I jo els vaig dir, no, jo no haig de treballar, jo el que haig d'aconseguir és que vosaltres aprengueu de la manera que a mi em sembli, però això xocava absolutament amb la seva manera, tal com ells entenien que era l'aprenentatge. Això, a poc, va començar a canviar, van acceptar aquest nou contracte, fins al punt que va arribar algun dia, i aquest seria el primer exemple, en què els alumnes era el segon de BUP en aquell moment, seria el quart d'ESO, ara, van ser capaços ells de plantejar un problema i posar-se a treballar sobre aquell problema. I el problema era, recordo perfectament el problema, que vam aconseguir fer una càmera fosca de la classe, fent com un foradet, i fent un foradet amb un racó d'una persiana, allà entrava el sol, vam aconseguir projectar el sol. Això va ser sort, perquè hi havia que funcionés, però bueno, va funcionar, hi havia el sol, vam projectar el sol a la paret, llavors vam fer el triangle de la càmera fosca amb el sol, i a partir d'aquí vam començar a estudiar quan lluny està el sol, quina relació hi ha entre el tamany aparent del sol, la llunyania, etc. Recordo perfectament que allà vaig tenir la sensació que jo estava guiant i aprenent amb ells, perquè jo estava sobre la marxa fent el problema, i aquest és un record que és una classe que recordo. Recordo aquella aula, recordo perfectament aquella aula, era l'edifici nou del Costa i Llobera, s'acabava d'estrenar i recordo molt aquest moment. La primera idea és que m'ho he passat molt bé fent classes. La prova és que jo estic formalment jubilat, és a dir, cobro la pensió des de fa 2 anys i mig, però tinc un nomenament de l'Autònoma que diu professor honorari, que em permet seguir treballant i, per tant, em permet seguir fent classes, xerrades, tallers, conferències, perquè amb això és amb el que gaudeixo més. I la idea és, i per què? A part de simplement perquè m'agrada, doncs perquè m'agrada veure com la gent aprèn. I, per tant, un record concret, molt clar, el tinc amb les classes que he fet els últims 20 anys. Els últims 20 anys jo he fet poques classes a nois i noies de primària i de secundària, però he tingut la sort de ser professor del projecte Estalmat, Estímul del Talent Matemàtic, i podria dir que aquestes han estat les classes en les que he gaudit més la meva vida. Per què? Perquè eren unes classes on venien alumnes amb talent, venien voluntàriament a fer una activitat extraescolar, venien, no, venen, encara ho estic fent aquest any, poques classes, però encara n'estic fent, venen i ells gaudeixen molt. I clar, per un professor el màxim és aconseguir veure que els alumnes gaudeixen. I no només això, sinó veure que els alumnes et sorprenen any a any. Hi ha problemes que fa 20 anys, 25 anys que faig i pràcticament cada any surt un alumne i el fa d'una manera diferent a totes les que jo hagués pogut imaginar. Jo li he donat voltes i voltes i voltes al problema, l'he treballat amb col·legues. Hi ha problemes que els he treballat després a les classes del màster de secundària. Us puc assegurar que la creativitat i la genialitat d'aquells nois i noies de 12 anys no l'he trobat enlloc més. És una cosa fantàstica, per tant, és un tipus de classe absolutament meravellós per mi i gaudir d'aquestes classes és relativament fàcil. Torna a ser molt difícil citar, però és igual, en citaré 3, que van ser els que d'alguna manera em van influir més en l'inici, quan ja estava a la universitat fent recerca. D'una banda, la Emma Castelnuovo, a Itàlia, i tot el moviment que hi ha darrere, hi va haver-hi darrere a Itàlia, després el Paolo Boero, el Boleta, etc. Però fonamentalment la figura de l'Emma Castelnuovo, que és la primera que em desperta aquesta relació entre matemàtiques i societat, matemàtiques i món, amb la seva exposició matemàtica nella realtà, que la va venir a fer a l'Escola de Mestres Sant Cugat, la vam convidar l'any 80 o 81, em puc equivocar,
d'un any, just abans de les primeres Haem. Després, el Freudenthal, per mi, llegir Mathematics as an Educational Task va ser un impacte, recordo perfectament, quan vaig llegir aquest llibre vaig dir, hosti, això és una meravella. Per tant, els treballs del Freudenthal per mi van ser molt importants, i a un nivell molt més concret per la meva tesi doctoral, els treballs de Claude Jambier. Claude Jambier és molt menys conegut, malauradament va morir relativament jove, però hi ha una anècdota amb el Claude Jambier que m'agrada explicar. El Freudenthal sempre deia que ell no citava mai en les seves bibliografies cap tesi doctoral, perquè les tesis doctorals eren els treballs de principiants. I deia, només faré una excepció, que jo sàpiga, no m'he repassat totes les biografies, però només fa una excepció, que és citar la tesi de Claude Jambier. La tesi del Claude Jambier va ser absolutament inspiradora per la tesi que jo vaig fer després, sobre l'aprenentatge del concepte de funció, i va ser molt inspiradora, i estem parlant d'un treball dels finals dels 70, absolutament inspiradora per això que avui en diem el treball per competències, i en particular la competència de representació. Ell és el que s'inventa, d'alguna manera, tot un marc teòric sobre els sistemes de representació, la importància dels sistemes de representació, i ell ho aplica al concepte de funció, i tot això que ara diem que una funció es pot escriure, es pot dir en paraules, es pot escriure en una taula de valors, es pot fer un gràfic, tot això, tot aquest esquema, surt de la tesi del Jambier. Per això el Freudenthal la citava, crec que per això.